Afavorim la biodiversitat amb una sega sostenible. Als marges dels camins trobaràs una vegetació molt diversa, de floració rica i abundant a la primavera i a la tardor, que s'asseca a l'estiu i es manté verda a l'hivern. És vital per molts insectes pol·linitzadors. Serveix de refugi per molts invertebrats que són depredadors naturals de moltes plagues. Atrau ocells i petits rèptils i actua com a connector biològic per moltes espècies. Per tot això, no fem servir pesticides i reduïm les segues seguint criteris ambientals. Perquè al Prat afavorim la biodiversitat. Ajuntament del Prat de Llobregat.